Marta Martínez serà presentada a les properes hores com a nova capitana de l'equip espanyol de Copa Davis. Substituirà Gala León, que va ser destituïda divendres passat. Martínez tindrà poc temps per preparar el seu primer compromís, l'eliminatòria contra Rússia. És d'aquí a 10 dies. Demà haurà de presentar la llista de convocats i pot ser que hi hagi qualque canvi respecte a la llista que havia fet Gala León. El món del tenis celebra el nomenament de Conchita Martínez. Indiscutiblement, l'historial de la Conchita és molt superior en el de la Gala León. I jo personalment, que conec la Conchita i conec la Gala, és un altre temperament, una altra manera de fer les coses. I la Conchita, a part que és una persona amb prestigi, també està dins la federació. La Conchita sí que serà capaç, almenys, que a l'equip hi vagi qualque sorpresa i que sigui millor per jugar contra Rússia, que per nosaltres és molt important. Jo crec que ho han acertat aquesta vegada, a pesar que s'hagués pensant que és provisional i que després han de cercar un candidat consensuat amb els jugadors i les federacions territorials. Jo crec que la Conchita és una jugadora que ha estat molt important en el tenis espanyol, que ja està dins la estructura de la federació i que, per el que he llegit, els jugadors estan contents. Jo crec que en aquest moment el més important era contentar les parts. Jo crec que pot ser una bona capitana de transició i jo el que sí que sobretot desitjo és que el tenis espanyol torni a una normalitat que, desgraciadament, amb aquest president que teníem, pues, darrerament era un autèntic desastre. Tothom coincideix, Conchita Martínez té experiència tant com a jugadora com dirigint equips. La mallorquina Núria Llagostera va estar a les seves ordres a la Copa Federació, la coneix bé i creu que és una elecció molt bona. Jo l'he tinguda com a capitana i crec que és una persona superprofessional, molt responsable i, vamos, que està clar que sap el que fan a Conchita. Jo crec que és molt important que un hagi viscut les experiències de jugar a Copa Davis, Copa Federació. Ella va jugar un munt d'anys per Espanya, sap el que és la tensió de jugar pel teu país, de jugar a Copa Federació, i crec que els hi pot transmetre als jugadors la tranquil·litat i les instruccions que ells necessitin en moments de tensió. És organitzada, és molt professional i se preocupa pels seus jugadors, perquè clar, tu el que vols és que el teu capità vingui en els torneos, te segueix qui xerrin tu perquè creïs un vincle de confiança, i després, en els moments de tensió de la pista, si tu tens confiança en aquella persona, ostres, te creuràs el que te digui. Si no, doncs dius, ostres, ara què m'està dient, saps? És que ni la conec.